les obres de la nova estació de la Sagrera han agafat la velocitat de creuer. L'anomenada Estació d'Estacions està cridada a transformar el panorama ferroviari català, espanyol i del sud d'Europa. Però també la ciutat de Barcelona i, naturalment, el barri de la Sagrera. Unes obres que vaig tenir l'oportunitat de visitar de la mà de la plataforma pel transport públic, la PTP. A més, el gran canvi ja és aquí, l'obertura de l'estació de Sant Andreu, que substitueix a l'estació en servei de passatgers més antiga d'Espanya i del sud d'Europa. Una estació, la de Sant Andreu Comtal, que va ser oberta el 1854 i que va tancar definitivament el 2 de desembre de 2022. Comencem! La Sagrera era una antiga estació de mercaderies a baixa velocitat de la companyia MZA, Madrid-Zaragoza-Alicante. Aquest edifici eren les antigues oficines dels trens de mercaderies de la companyia i va continuar obert després sota la direcció de Renfe, però mai s'ha tret el cartell de l'època. Des de fora sembla un edifici al que li han caigut tots els anys a sobre. De fet, es va construir a la dècada de 1920 i va estar operatiu durant molts anys. Als 60, Renfe va traslladar tota l'operativa de mercaderies de la ciutat al port i la zona franca, i aquest edifici i l'estació van quedar en desús. Aquestes fotos de l'estació les va fer Bernat Borràs, de la pàgina trendscat.cat, i a qui agraeixo la sessió. Des de fora aquest edifici sembla encara abandonat, però per dins és com entrar a un d'aquells laboratoris secrets de pel·lícules d'espies, ja m'enteneu. La mala notícia és que la darrera seu de la companyia MZA a Barcelona i tota la seva arquitectura de ferro dels anys 20 desapareixeran els propers anys. L'estació literalment es menjarà aquest espai fins a arribar al nivell del carrer. Als anys 80 es va projectar per primer cop una gran estació que ocuparia aquests terrenys. Durant els 90 i els 2000 es va crear el primer gran projecte i les seves obres van començar l'any 2009. Però la gran crisi va mantenir les obres aturades entre 2015 i 2018. El repte dels enginyers per poder reprendre l'obra fou fer-la més econòmica, simplificant la seva estructura i utilitzant tota la part construïda i que pertany a l'anterior projecte. Així es va arribar a la disposició que tindrem un cop s'inauguri aquesta estació. Un únic vestíbul amb dues plantes, una per rodalies i regionals i una altra per tren de llarga distància, internacional i alta velocitat. A més, també hi haurà un espai logístic on els trens podran realitzar totes les operacions de neteja, recàrrega de la cafeteria o petites reparacions sense ocupar una altra via, permetent que s'augmenti la capacitat real de l'estació. La nova estació de la Sagrera és una obra de mida comparable només a l'estació de Berlín Central o Berlin Hauptbahnhof. I sí, vaig preguntar quan s'obrirà aquesta estació. Avui es treballa amb l'horitzó de l'any 2028 i també amb la hipòtesi de que es posarà en marxa tota a la vegada. Un cop acabada la visita a la seu de les obres, pugem al mirador des d'on podem veure com avança. A l'octubre de 2022, moment en el que vaig enregistrar aquest vídeo, estava a punt d'iniciar-se el tall de les vies de la línia R2 i R11, la que va a Granollers i Portbou, per posar-les dintre de la seva ubicació definitiva a l'estació de la Sagrera. A més, el tall també servirà per obrir l'estació de Sant Andreu. Al fons es pot veure l'inici del que serà el vestíbul de l'estació i a sota el que serà la zona de vies d'alta velocitat i la terminal logística que us he descrit abans. En el nivell inferior està acabat ja el vestíbul de rodalies i regionals. Al desembre de 2022 es van posar les vies de la R2 i la R11, que se sumen als de la línia R1, el de Mataró, completant el canvi de traçat. Per ara, els trens no s'aturen aquí, però sí ho fan a l'estació de Sant Andreu. Fins al 1897, Sant Andreu de Palomar era un poble lluny de Barcelona que tenia dues estacions de tren. Una de la Companyia de los Ferrocarriles del Norte, i que avui coneixem com a Sant Andreu Arenal, i una de la MZA, que coneixíem com a Sant Andreu Comtal. Aquesta darrera era l'estació en servei de passatgers més antiga d'Espanya.
un edifici que passa desapercebut per la majoria, però que data de 1854. Sant Andreu Comtal es deia així perquè estava al costat de l'antic Rec Comtal que duia aigua potable fins a Barcelona. L'antiga estació va tancar el dia 11 de desembre de 2022 i una setmana més tard es va posar en marxa la nova estació de Rodalies de Sant Andreu. La nova estació està dintre d'aquest gran complex de la Sagrera i suposa un avenç molt important en capacitat, ja que es passa de 2 a 4 vies, també en accessibilitat i, per què no dir-ho, en funcionalitat. És una estació moderna, en la línia de les estacions que ja trobem a Sabadell Plaça Espanya o Sabadell Parc del Nord, que us vaig ensenyar en un dels capítols d'aquest canal i que forma part del Metro del Vallès de Ferrocarrils de la Generalitat. També hi destaca un mural amb tota la història de les diferents línies de tren de Catalunya, des de 1848, amb la inauguració del primer tren de la península, fins al 2022, quan entra en servei Sant Andreu. L'estació de la Sagrera és vital per connectar Barcelona amb la resta de la península i també amb Europa. Serà una estació d'estacions, de la que, per fi, en veiem la llum al final del túnel després d'anys i anys de retards acumulats. Ara sí que això va de debò. I l'apertura de Sant Andreu n'és una bona prova. I fins aquí aquest nou capítol. Com sempre, si us ha agradat, doneu-li un like i subscriviu-vos perquè és la millor manera de recolzar aquest projecte. I des d'aquí, moltes gràcies a la gent de DIF per la visita a les obres i, naturalment, a la Plataforma pel Transport Públic per convidar-me, una entitat de la que formo part i a la que us animo que en doneu suport. Us deixo un enllaç a la descripció. I fins aquí el darrer vídeo de 2022. Ens veiem al proper tren.